S'han organitzat per quatre equips diferents, l'Aplec, el Goig, el Mas i l'Ermita. Aquests són els quatre eixos vertebradors de l'aplicació que estan creant els alumnes de l'escola Germans Corbella. L'objectiu, conèixer les curiositats de Sant Hilari i la seva connexió amb la vila de Cardedeu. És per un concurs de geolocalització, perquè quan un turista vulgui venir a visitar algun lloc antic, doncs va a l'aplicació aquesta i troba coses interessants per veure el poble, l'ermita, tot el que sigui. El primer vam fer grups cooperatius a la classe i vam buscar tots informació sobre el tema que ens havia tocat. I llavors ens vam ajuntar tots els grups de les classes i pels temes. I llavors vam redactar un text entre tots, buscar informació, traduir-ho al castellà i a l'anglès, i avui hem vingut aquí a fer les fotos. Hem vingut a fer fotos, gravar i a gravar i fer fotos del lloc per no treure-ho d'internet. Sí, jo sóc la coordinadora, o sigui, quan no fan cas i estan allà cridant, doncs jo els dic que parin i que escoltin i que facin la feina. Nosaltres som el grup de l'Aplec i fem les... Bueno, nosaltres fem les... quan venen les famílies i tot això, que això contesta a l'Aplec. Jo participo en un equip que va sobre el Mas de Sant Hilari, que hem d'investigar la història del mas, que hi ha dintre. A l'edat mitjana pertanyia a una família que era la família Ros i que no van voler canviar el nom per tradició de Sant Hilari. El meu equip i jo estem al grup de l'ermita i tracta, vaja, de buscar informació sobre l'ermita de Sant Hilari, els seus orígens, des d'on prové i tot això. Doncs hem descobert informació sobre la campana, que va ser canviada perquè l'antiga tenia una grieta, estava esquerdada, i també que a sobre de la porta, per exemple, d'entrada, hi ha una inscripció, no està en català, però bueno, això, i també quan va ser construïda i molta informació. Bueno, estic a l'equip dels Goig i bueno, hem gravat un trosset de la lletra aquí tots junts a l'església i demà a l'aula de música ho passarem en veu en off i ho ajuntarem aquí el vídeo. Aquesta iniciativa s'endinsa en el Mobile History Map, un projecte de georreferenciació col·laborativa del patrimoni cultural. Fa setmanes que es treballa des de les aules de Cardedeu i d'arreu de Catalunya i cada vegada falta menys perquè l'aplicatiu sigui una realitat.